El mercat. Eixe gran desconegut. Massa intens. Benvinguts als mercats municipals de València. No, així tampoc. Rebobina. Segons sembla, som la generació més informada de la història, la més compromesa amb el canvi, la del real fooding i la vida sostenible. Però reconeguem-ho, tu no has netejat un lluç sencer en la teua vida i jo m'atabale si em traus dels macarrons amb tomaca i les torrades d'alvocat. Som la generació que menys cuina i més consumeix. Resulta que arrebossar el pollastre amb chetos pandilla seguint un viral de TikTok no és cuina d'aprofitament. Per això, la regidoria de comerç de València m'ha reptat a canviar el súper pel mercat de tota la vida. Serà capaç de convèncer-nos? Així que tota esta història ens porta al moment present. Dia 1. El repte, conèixer gent. Este és Josep i m'ha explicat com ha arribat ací, al Mercat Municipal de Jerusalem. La seva cosina i la mare de la meva dona, en el carrer. Eren puestos de fusta, en un toldet. Això es muntava cada dia. I en el 98 vinguérem així. Entonces, encara que estem en el carrer Matemàtic Comercial, es diu Convento Jerusalem per això. Hi ha parades que han passat de pares a fills durant anys, i si no, que li ho pregunten a Maria Àngeles. Quarta generació de la seva parada de fruita i verdura al Mercat Central. Tot està així, tot en el mercat en general, tot engloba, tot ho tenim així. Tant que siga, jo què sé, jo la mateixa de fruita i verdura, de carn, de peix, de tot. Tot el que t'imagines que digues, no sé, en el mercat central ho trobes segur, seguríssim. Escolta, que m'ha donat enveja i tot la passió en què viu el mercat. Crec que la meva relació més llarga en un treball han sigut els 3 mesos preparant el TFG. Però clar, que per molta passió que li posen, jo seguís buscant una raó de pes per a passar-me al mercat. A mi, dóna'm arguments. Yo sé cuando una clienta me dice dame un jamón bueno con poca sal, qué jamón le tengo que dar, porque yo sé qué jamón a veces sale más salado y a veces menos salado. Eso en las grandes superficies no lo vas a encontrar. Luego tienes la ventaja del comercio del tú a tú, de la persona. Aquí viene la clientela y nos conoce y la conocemos y hablamos y nos cuentan a veces, se desahogan a veces con nosotros. Somos también parte de psicólogos. Eso en las grandes superficies, olvídate que no es posible. Otra cosa del mercado, que en muchas superficies te pasa, que llegas a la caja a pagar y por H o por B no llevas bastante dinero o no te llega y lo primero que te dice la cajera, ¿qué es lo que va a dejar? Aquí en el mercado, normalmente, oye Arturo, que hoy no me llega, tranquila, otro día cuando venga me lo das y no pasa nada y se lleva el producto y no hay ningún problema. Ai, Arturo, tu no saps l'ansietat que patisc quan em deixen a soles a la línia de caixes i no porte diners. Quina sensació d'abandonament. Però bé, ansietat social a part, sí que hi ha una cosa que m'ha convençut del mercat. Que em pregunten què és el que m'agrada. I no per educació, sinó per a recomanar-me coses bones. Yo siempre me viene aquí la gente y me dice, dame una cerveza. Y hay que preguntar, ¿cómo te gusta la cerveza? Porque hay desde una rubia doble malta, digamos, lo más sencillo, lo más conocido, una lager, a cervezas negras con nips de chocolate y coco, a cervezas con bourbon, con Jack Daniels, a muchísimos tipos de cerveza. Home, Daniel, així sí! Si tots van a recomanar-me com tu, jo en quede. Reconec que el primer dia del repte no ha estat tan malament. Al final li acabaré agafant el gust i tot. Però això ho veurem en el pròxim capítol.